començar una reflexió. Evidentment ja sabem tot el món que tenen els pressupostos prorrogats de 2009, la situació és insostenible i les conseqüències evidentment no són exclusivament per a l'equip de govern o per a l'estabilitat, sinó que evidentment així és que estan sofrint directament aquesta situació són els ciutadans que no poden disposar d'un pressupost que atenga les seves necessitats, especialment aquelles persones que tenen una situació més degradada, perquè lamentablement en aquests últims anys de crisi, que coincideixen justament amb aquest període en què els pressupostos s'han prorrogat, ha sigut especialment dura per a alguns regidors se'n riuen, ens fem un somriure, no sé si és perquè els és igual o perquè satisfà, no? Satisfà, és un poc de sadisme, que algunes persones poden poder tindre accés a ajudes que són necessàries per a mantenir les seves necessitats bàsiques. Per això hem fet un esforç en un pressupost que augmentarà la partida social. No sé si és el destí d'una ciutat com la nostra, estar en esta... A vegades, aquestes coses passen per apenes 100 vots de diferència, que donen una llei que no reflectís la proporcionalitat, sense cap dubte aquest equip de govern representa a la majoria dels ciutadans, a la majoria dels votats, sense cap mena de dubte, que pare que algun partit s'ha beneficiat de la llei d'OT, com en l'anterior legislatura també va passar el mateix, podria haver hagut un govern diferent, igual que passa en aquesta legislatura que no tenim una majoria, a pesar de representar a la majoria dels ciutadans. Este govern representa a la majoria dels ciutadans, sense cap mena de dubte. Però bé, en qualsevol cas, així cadascú és responsable de les seues decisions i jo crec, i jo penso que és els ciutadans de bé en general, que s'ha de votar amb el cor, pensant en millorar i, com tot el món sap, així només cal una abstenció de 13 membres de l'oposició, una sola abstenció per a que el pressupost vagi endavant. Una sola abstenció. No cal el vot favorable, ni tan sols l'abstenció dels 13 ni d'un sol grup. Només una abstenció resoldria, desbloquejaria, no tots els problemes de l'Ajuntament, però sí el fonamental, que és disposar del pressupost. Perquè per damunt de qüestions personals, partidistes, prescindint de direccions que provenen de les cúpules dels partits de Barcelona, de Madrid, atenga amb la consciència de cadascú, des de la més estricta ètica política, doncs, de la mateixa manera que nosaltres hem derogat aquest pressupost, aprovat el pressupost del govern, que tinguin la consciència, la qual cosa vol dir donar suport a l'equip del govern, de prestar una abstenció per a que els pressupostos estiguin desbloquejats. Senyora García. Hola, bon dia a tots. En poc més d'un mes, aquest és el segon projecte de pressupostos que devem aquí i esperem que siga definitiu. Esperem, perquè l'esperança és allò últim que es perd. I perquè pensem que són uns comptes que, encara que sacrifiquen les inversions en pro d'un consens, ajusten uns ingressos d'una forma més conservadora, donat l'anunci d'una nova retallada de la participació dels tributs de l'Estat per part del Ministeri d'Hisenda, és aconsellable aquesta perspectiva. No són els nostres comptes. Els nostres comptes, malgrat estar aprovats per Junta de Govern i ser uns comptes jurídicament correctes, van ser derogats voluntàriament la setmana passada en pro de facilitar el consens i la negociació. S'han ajustat amb aquest esperit en 2 milions d'euros i, sincerament, crec que són, des del punt de vista de la hisenda municipal, uns millors pressupostos. Encara que aquests ajustos ens hagin fet perdre l'execució d'unes inversions que formaven part del projecte polític d'aquest nou govern. Són uns comptes en els quals Ciutadans ha tingut la voluntat d'aportar i participar
mentre que la resta de grups continuava en el tancament, el rebuig, la difamació sense rigor i el bloqueig en els que es van instal·lar des del passat 18 de desembre. Aquestes previsions, amb els ajustos que s'han introduït, són raonables i adequades. Aquests comptes són uns comptes clars i factibles, que ens permeten fer borrón i cuenta nueva amb la foscor i la manca de transparència de les trampes i els puzzles de modificacions de crèdits en els que vivíem en base a uns pressupostos fal·laços que impedien un control i un seguiment clar d'allò de les finances de tots els ciutadans i ciutadanes de Sagunt. Si aquests comptes avui no eixen endavant, serà per motius completament aliens a ells mateixos. Serà perquè juntament amb la negociació econòmica existeix altra, la política, que ha fet visible els aspectes més negatius de les misèries humanes. La covardia, la manca d'honor de faltar a unes negociacions i uns acords establerts. Els prejudicis, davant posar les etiquetes a les necessitats reals de les persones de salut. La immaduresa, de qui no té valor per a créixer i esdevindre una garantia de proposta per a la gestió municipal en aquesta ciutat. No s'aproven aquests pressupostos perquè som d'esquerres i nacionalistes radicals. Nosaltres serem nacionalistes radicals, sí. Nacionalistes radicals de Baladre, de Vichita, de les 500 vivendes, de la Marina, del Margà, de Santana, de Ciutat Vella, del Sal, del nord del Valencià. Certament, som molt nacionalistes radicals, però encara som més nacionalistes radicals de la gent que no arriba a final de mes, del que perd el seu treball, del que amb la seva pensió manté tota la seva família, d'aquells que s'esforcen per treure endavant un petit negoci o una empresa generant treball i riquesa. Eixes, i no nosaltres. Totes aquestes persones són les que avui han sigut traïdes per aquells que prefereixen alienar-se allò que els diuen els bancs o que els imposen des de Barcelona. I després els catalanistes som nosaltres. A nit, alguns triaren ser cola de ratón i no cabeza de león. Espere que reconsideren el seu posicionament, perquè, en el seu cas, la línia entre la victòria, entre ser decisius per al nostre poble i aportar realment a la política municipal i el ridícul, hi ha una distància molt curta. D'altra banda, les portes a un acord amb qui naturalment deuria haver aprovat els comptes anteriors i també pot aprovar-los o pot abstindre's, ja que no han participat en la negociació aquest matí, segueix oberta. Perquè les propostes d'innovació social que formaven part del pressupost es mantenen. Perquè seguint el principi de prudència també hem deixat fora del pressupost altres tipus d'ingressos que ens poden permetre millorar en aquestes línies socials i de projecció de la ciutat i ajudar a la gent. Perquè aquests comptes tenen l'objectiu de posar llum dintre de l'agenda municipal i sobretot ajudar a les persones. Tindre davant una agrupació socialista constituïda i no un grup de regidors que van per lliure sense cap col·lectiu darrere era una situació anòmala que una volta superada es legitima per a donar-nos una nova oportunitat, deixant de banda els atacs de testosterona improductius i fixant-nos en el diàleg inclusiu i en les persones i la societat que volem millorar des d'una perspectiva progressista. Perquè una abstenció avui obriria immediatament un procés de negociació i d'integració en l'equip de govern. Nosaltres ha quedat demostrat que complim allò que acordem, a costa de quedar-nos amb la taronja collida i sense cobrar perquè el corredor ens enganya, com ens ha passat a tants llauradors i llauradores valencians. Vostès, el Partit Socialista, ha demostrat que si té altura de mires, tots els ciutadans i ciutadanes de Sagunt no tenen a millorar, com va ocórrer quan van votar l'IBI. Avui decideixen si prefereixen ser els galls que més s'acareixen dintre del galliner del desordre de la posició o si prefereixen obrir una negociació que ens permeta el progrés per a tota la nostra ciutat.